M'exalta el nou i m'enamora el vell, escrivia J.F. Foix l'any 1936, i a nosaltres aquests versos ens fan pensar en provençals del Poble Nou. Molt bona nit, Antonio. Hola, molt bona nit. Jo crec que el barri precisament és valuós per aquesta combinació de tradició i modernitat. S'ha sabut conservar el passat històric i industrial en bona mesura, però a més donar-li uns usos tecnològics, artístics, molt interessants, molt de futur. Marquem alguns dels punts claus d'aquest barri? Sí, que són fàbriques, efectivament. Aquí tenim Can Jaume Andreu, ara doncs una instal·lació universitària. Al tanto, aquesta instal·lació, mireu. Enorme. Enorme. Can Ricards, és com dos illes de l'Eixample. Doncs també amb usos artístics i de tota mena. I finalment, aquí tenim una fàbrica de creació, que és l'Escocesa, on artistes de totes les disciplines doncs, bueno, fan la seva feina i fan exposicions i atreuen la gent del barri. I noms moderns, per exemple, els de Jean Nouvel. Jean Nouvel, doncs, incorpora també, encercla, en aquest cas, una altra fàbrica, l'Olivertés, que és un museu del Museu d'Història de Barcelona, i hi ha aquest parc del centre del Poble Nou, del qual ja parlarem a la secció d'història. I que visitarem també amb en Xavi Dua. Ja deixa'm marcar el carrer Perú, sí, que és el que passa per darrere de Can Ricard i també amb Jaume Andreu, diguéssim, perquè aquí hi ha les escoles i tenen bones escoles de primària, diuen que estan encantats, però hi ha instituts al barri. Hola, soc Pepi Latre, que vinc aquí al districte de Sant Martí, per aquí a vora Provençals, i el que trobo a faltar del barri doncs és que hi hagi més instituts. L'únic que faltaria, doncs, igual potser més instituts de cara a quan els nens acabin l'escola. I, bueno, com és el meu cas, no? Que a mi m'afecta, per això és el que comento. Hola, jo sóc la Teresa Bernet, sóc una mare de l'Escola Provençals, que està aquí al barri, i estic molt contenta amb l'oferta que hi ha d'escola primària. El que passa és que estic preocupada perquè els meus nens hauran d'anar a l'institut i l'institut ens cau per sobre de Gran Via. Tota l'oferta que tenim a l'Escola Provençals està a la zona del Clot i està per sobre de Gran Via. I el que ens agradaria a la majoria de pares és tenir un institut que estigui per sota, és a dir, que estigui aquí al barri. Quan arribem a secundària, l'oferta que tenim només està a sobre de la Gran Via, i quan sabem que hi ha nous instituts per sota la Gran Via en el barri, n'hi ha un de nova creació, un altre que està planificat i que ara mateix no estan adscrits a l'Escola Provençals. I el que ens agradaria doncs, és poder optar a poder, bueno, tenir l'opció a posar els nostres fills en aquests col·les que estan molt més a prop. Una de les possibles opcions és poder optar a l'Institut Quatre Cantons, que ja està funcionant fa temps, i l'altre seria poder optar a l'Institut Maria Espinal, que tot i que no té la ubicació encara provisional, tenim clar que la seva ubicació provisional és aquí, a 500 metres d'aquí, i molt a prop de moltes de les vivendes de les famílies que ara van a l'escola primària de Provençals. A aquestes alçades, durant aquest curs, això és impossible perquè les zones d'adscripció de les places de secundària en relació a les de primària les decideix el Consorci d'Educació, i això ve marcat pel que s'anomena la zona 26, que són estan adscrits als instituts del Poble Nou, i malauradament les escoles del corredor del carrer Perú, per tant, Provençals, Catalònia, fins a Brasil, i totes aquestes escoles estan adscrites, diguéssim, a una zona que no és la 26, i per tant els seus instituts de referència són els que hi ha a sobre de la Gran Via. Bé, doncs una qüestió, molt bona nit, molt companys, bona nit. Que està en mans del Consorci d'Educació ara mateix, Oriol. Doncs sí, hem preguntat al Consorci, com deia el conseller, aquest curs 2017-18 no hi haurà canvis, però podia haver-hi canvis el curs 2018-19, perquè els alumnes de les escoles de Provençals del Poble Nou puguin inscriure's als instituts del Poble Nou, que tenen molt més a prop. Això, per això, no està del tot clar. El que sí que ens han dit també és que hi ha la previsió de construir un nou institut a Provençals del Poble Nou, però no ens han dit quan podria començar la seva construcció. Veurem com evoluciona. Aviam. Mentrestant, parlem d'una altra escola de la zona, no dins dels marges de Provençals del Poble Nou, no, però ben apropet. Apropet, és l'escola Sant Martí, on davant de l'escola hi havia un transformador, i hi havia, i no, hi ha encara. Encara hi ha. Però ja els hi agradaria a aquestes veïnes que tenim aquí al Twitter, que us ensenyem aquí. La Rosa, la Iolanda. Ja els agradaria amb ella que poguéssim dir hi havia, perquè porten 2 anys intentant que s'enderroqui i reivindicant que s'enderroqui aquest transformador. Doncs bé, al mateix Twitter ja li hem respost que una bona notícia, l'enderroc, del qual
havien perdut tota la pista. No en tenien informació. Aquest agost està previst que es faci efecte. Sí, senyor, què? Bona notícia. Bona notícia. Bé, si voleu contents. Saber més bones notícies o comentar-vos les vostres, bones i dolentes, tenim aquest hashtag a Twitter, que ara que ve el bon temps, podem fer unes xuletes a la brasa i ja podeu escriure a la nostra Twitter, hashtag, sí, home, codi de barris o el número de WhatsApp. Perfecte, doncs com que ens agraden molt les bones notícies, en tenim una de molt bona, pareu les orelles, provençals del poble nou, referent a Cal Isidret. Doncs sí, Cal Isidret, ara veureu on està situat. Situat entre el carrer de Josep Pla, carrer de Perú i carrer de Pere IV. És un solar municipal i és un equipament molt esperat pel barri. Va començar la seva construcció el juliol de l'any 2013 i hauria d'haver acabat l'any 2015. De moment no ha acabat. Què s'hi està fent? Doncs pisos dotacionals per a gent gran, també pisos de protecció, un casal de gent gran pel barri, molt necessari perquè no en tenen, i també un local per a l'associació de veïns. Com podreu comprovar ara, els veïns diuen que accediran a aquests nous equipaments quan estiguin 100% equipats. I el conseller del districte, Marc Andreu, ens ha dit quan podrien estar del tot acabats i equipats. Aquí detrás tengo unas viviendas de construcción social que, bueno, que faltan por terminar. Ya deberían haberse terminado hace un año aproximadamente y todavía están en construcción. Sobre las viviendas estas que del centro y todo esto, está un poco abandonado. Tardan en entregarlo y está que tenía que estar ya terminado todo y entregado. Cal Isidret es un caramelo que a todo el mundo les gusta, pero no se llega nunca a concretar cuándo se va a inaugurar. Entonces esperemos a ver, con los dos años que llevamos de retraso, cuándo podrá ser que nos digan, podéis entrar todo amueblado, porque ni el casal de Avis ni el casal de Barry nunca van a entrar si no está totalmente amueblado, con informática y todo. Que el ayuntamiento lo que quería ir haciéndolo por etapas, y por etapas no vamos a hacerlo, porque cuando firmes ya no te hacen nada más. Em sembla una mesura de recel veïnal prudent, diguéssim, atesa, sobretot, per exemple, en aquest cas, doncs, que aquesta obra hagi tingut tants endarreriments. I, per tant, és normal que els veïns que anhelen tant aquest equipament doncs, no s'ho acabin de creure i fins que no el tinguin allò pájaro en mano, doncs no vulguin rebre, per entendre's, l'obra. En qualsevol cas, sí que en aquest cas hem de dir que si no cau el cel sobre els nostres caps, com deien els gals, diguéssim, si no passa res extraordinari, per la festa major al juny, diguéssim, això podrem celebrar l'obertura d'aquest equipament, que a hores d'ara, diguéssim, l'únic que li falta, a part d'algunes qüestions, diguéssim, de mobiliari, i això és el que està enredadint a última hora, diguéssim, la posada en funcionament, és un tema d'escomeses de consums energètics, diguéssim, que acaba de concretar, però és una qüestió, diguéssim, de dies i setmanes, i per tant, diguéssim, podem donar aquest equipament, diguéssim, feliçment, diguéssim, per acabat, però sembla bé que els veïns hi recelin i fins que no ho tinguin tot el sac i ben lligat, no s'ho acabin de creure. Ai, nena. Vinga, ho tenim, sac i ben lligat. Sí. Falta un wifi i poca cosa més. Escolteu, falta un minutet per 11:15 i teniu l'oportunitat de participar, d'opinar, de dir el que vulgueu a la tele, a tothom, a la resta de barcelonins, no com els veïns de l'Hilario. Que viene PTV. Mi barrio me gusta mucho la gente, pero también me desagrada que hablan mucho en la plaza y en el barrio, pero cuando viene BTV o viene cualquiera, aquí no habla nadie. Los abuelos están ahí metidos en el casal y saben que venía hoy BTV. Ninguno ha venido. Luego se empiezan a quejar. ¡Pum, pum! Pues veniros ahora a decirlo. No, ahora no han venido. Este es el problema. Se están quejando de que si no les dan mesas para jugar en Cal Isidret. Digo, pues viene BTV, veniros para aquí. No han venido, ni vendrán. Us ha quedat clar, no? Viene BTV. Nosaltres ens hi sumem a aquesta queixa, ens queixem també, però perquè, clar, si venim, utilitzeu el programa, sí. Que per això hi som. Que per això hi som. Qui no plora no mama. Clar. Sí. Bé, i ens focalitzem ja en una part de la història del barri? Sí, a mi abans m'agradaria dir a la direcció d'aquesta casa que això que posen ara estem fent la marca nova, no? Sí. Jo crec que viene BTV és un eslògan. Que viene el coco. Bé, no sé, jo no entenc de publicitat, però m'ha agradat molt, no? Que viene BTV i ja està. Bé, molt bé. Dit això, anem a fer una mica de repàs històric d'aquest barri, que és un barri, diguéssim, de trobada d'altres barris, encabit en dos grans vies, com és la Diagonal i la Gran Via, i sobretot amb un nom força curiós,
perquè és un mix de Sant Martí de Provençals i del Poble Nou. Ah, i al donar-li aquest nou espai o nou barri administratiu un nom, doncs han fet aquest mix. Però, de totes maneres, parlarem de l'origen del nom Provençals, perquè té certa gràcia i certa polèmica, i ens agrada quan hi ha moltes teories, això ho hem fet algunes vegades. Primera teoria d'on ve el nom Provençals, d'aquests. Jo tampoc dic que vagin amb xaquer ni amb frac per cantar música medieval. Mm, però, home, van una mica massa casuals. Però és un assaig o una actuació? Amb bermudes. Bé, és una gravació del grup Ensemble Celadon, que fa, i fa molt bé, cançons dels trobadors provençals. De la Provença. De la Provença. Ah, d'acord. Ara, que ja que has de sortir al YouTube i fer una gravació, home, posa't una mica però més... Francesa, no, però francès... Bueno, el YouTube molt... és informal. És una marranada. Doncs una de les teories, que sembla lògica, però no ho és tant, era aquesta, que Provençals ve de Provençals. Això ho defensa un arqueòleg que es diu Josep Morant i Ozerin Jauregui. Tot junt, Ozerin Jauregui. Ell deia que amb Ramon Berenguer III... abans que arribessin les tropes musulmanes, Lluís el Pietós va enviar uns provençals a repoblar aquest poble que arribava des de les muralles, on està la Ciutadella, bueno, abans, diguéssim, des de les muralles, el cantó Bassós de Barcelona, fins al Carmel. Era una població molt àmplia. La segona teoria, que és la que fins ara estava una mica més amagada, però la que té més sentit a partir d'uns descobriments que veureu, és aquesta. Bé, això és la Sagrera. Ai. Això t'anava sí, a dir. Per dins de la Sagrera hi havia la vila romana de la Sagrera, que ha estat coberta perquè l'estació ja s'estava acabant, ja s'estava fent. Bueno. Això ja és a l'època dels romans de l'estació, encara les estem acabant, però en fi. I d'això, l'altra teoria és la del Ager Provincialis, o terra de la província. Provincialis, provincialis, provençals. Els Ager Provincialis eren les terres que envoltaven la ciutat de Barcelona i que eren una mica de propietat municipal i que servien doncs, per donar menjar o producció a la gent de dins de la ciutat. A tota la part de Sant Martí de Provençals hi havia vinyes i amb la descoberta d'aquesta gran vila, de la vila de la Sagrera, que era una processadora de vi i que era una mena de centre de producció i distribució, s'entén que l'Ager Provincial, és a dir, les terres de la província, podien ser el territori de Sant Martí. Ah, sí. O sigui que tenim provençals o provincials. M'agrada no més aquesta, més. A mi. Que t'agrada més provincial que provençal. Sí. Bé, ja sabem, això és una cosa que no té... Que no podem saber quina és la bona, no? No, anava a dir que no tenim, no tenim sortida, ho hem dit. O som masies... O són fàbriques. O què? O són masies o són fàbriques. Pam, això ja ho tenim. Doncs anem... Això, tot això... Eren fàbriques. Eren fàbriques i encara existeixen, encara. Perquè hem dit que el patrimoni industrial de Provençals de Poble Nou està ben conservat. Anem una mica a repassar les més importants, l'escocesa. Bé, no, això... Ara, això és l'escocesa. L'escocesa és una fàbrica no tèxtil, sinó de productes químics pel tèxtil. Hem parlat dels prats d'Indianes, de com s'estampaven les teles, i es necessitaven uns productes químics. El 1852 es va fer aquesta gran fàbrica, i l'any 2006 doncs, ja la va comprar una immobiliària. Això són usos artístics actuals, exacte, que no se'ns despisti l'audiència. Però es va conservar, com veus, bastant bé l'entrada, i té uns usos artístics. És un centre de producció artística multidisciplinar i dona, a part de molta vida al barri, doncs, un plus de creativitat. Aquest senyor sembla provençal o romà, que té la barba. Ara sí, podem veure fotografies d'altres fàbriques, una mica menys conegudes, o d'altres instal·lacions industrials. Aquesta és la que veiem primer, Semillas Fitó. Semillas Fitó, el 1880, va començar com una empresa familiar del barri i ara és una multinacional que està a molts països i que hem d'aquí de gra. Això és a Presto de Cederías. Aquesta casa, veieu que és com una mica modernista, és una obra de Juli Maria Fossas, que és un arquitecte que feia moltes fàbriques i és d'aquests arquitectes desconeguts del modernisme, però que encara queda aquesta producció. I això és Calilla. Això ja és del segle XX, de l'any 1230, i ara s'ha recuperat, això que parlem de recuperació, i tenim una imatge més general, amb més de 70 oficines i empreses que estan ocupant el que abans era també una empresa del tèxtil. Anem a les dues grans. Primer, Can Jaume Andreu,
aquesta ja havíem parlat. Mira que gran era, sembla un transatlàntic, sembla el Titanic, no? Ara, clar, es veu com que està enmig d'altres edificis, aquesta clar, això, mega això veurem, llargada, no la veus? Això ho veurem després. Una... Veus la façaneta clar. I sí, no t'ho sembla. És petit. El Toni Escubós i Roura va construir tot aquest bé de Déu el 1853 en el que es coneixia, no com provençals del poble, no, sinó Prat de les Febres. Oh. De les Febres, perquè, clar, era un, no, perquè era un lloc pla amb molta, diguéssim, amb aiguamolls, i la gent clar. Tenia això, per febres, no? Ara, mireu quin ús se li ha donat, un ús universitari. Això és Can Ricard, ho assenyalàvem al principi del programa, com dos illes de l'Eixample, i podem veure la seva torre, de rellotge, doncs cèlebre. També és obra de diversos arquitectes, però sobretot d'en Fontserè. Fontserè és l'autor del Mercat del Born i va ser mestre del Gaudí, també una persona que ha passat una mica massa desconeguda per les seves obres. I, finalment, una altra empresa o fàbrica que s'ha recuperat en bona part és aquesta. És Oliva Artés. No té res a veure amb les olives, ja sé que és un acudit dolent, però aquí som rigorosos i volem que la gent no s'equivoqui. És perquè la va fundar el 1888 l'enginyer Andreu Oliva i el seu gendre, que es deia Pau, sí senyor, Artés, Oliva Artés. Es volia fer un gran museu, forma part ara del Museu d'Història de Barcelona, i es volia fer aquí el gran museu de la industrialització. Hi ha una exposició permanent que es diu Interrogar Barcelona de la industrialització al segle XXI, i es volia aquí doncs, acabar d'encabir totes les peces industrials. S'ha quedat una mica mig-mig, hi ha peces industrials, hi ha aquesta exposició permanent, hi ha altres menys d'exposició, però al final no ha acabat de ser el gran centre de reflexió i d'interpretació del passat industrial. L'oportunitat hi és, veieu com hi ha doncs, estris industrials, però mira, hi ha un 600, hi ha una Impala, hi ha els productes d'aquesta Barcelona. Mira, l'Adam, parlarem de la competència ara. Dèiem que està encabit aquest barri entre dos grans vies, la Diagonal i la Gran Via. Mira, aprofitarem per parlar de la Gran Via perquè té certes curiositats i que, com passa per diversos barris, doncs mira, aprofitem ara. Veiem quines imatges de la Gran Via. Això us recordarà que en Jaume Andreu. La que tiene que servir más valiera. A mi ja m'explicareu. He posat Dani Mistral perquè pensava que era de l'època que li agradaria a la Brigitte, és de la teva quinta, no? Tu ets abans de la Nati Mistral, doncs això ja és època provençal. Deia la Gran Via, això és el talgo de la Menegilda, pobres xiques, les que tenen que servir, de la sarsuela, la Gran Via. És aquestes coses que a vegades... Quan us poseu en aquest registre jo no ho segueixo. Mireu quina imatge de la Gran Via, això és la Gran Via. Uau! Abans que plantéssim Barcelona, diguéssim, primer la Gran Via i després Barcelona. Sí, senyor. Abans tot això eren camps i la Gran Via. Podem veure una altra imatge. És curiós perquè aquesta és la Gran Via, és la via més llarga de l'estat espanyol, amb 9 quilòmetres, 13, si comptem l'Hospitalet i Sant Adrià. És la que té més numeracions, 689 portals i 1.198 números. Hem de dir que a Espanya hi ha una gran via més llarga, que és la de la Manga del Mar Menor, però passa per molts municipis i té 19 quilòmetres, que també va fer-la. Aquí tenim el 1906, com l'estaven empedrant, i podem veure imatges, clar, de com ha anat cap a la modernitat, la Ciutat de la Justícia, i ja tirant cap a l'Hospitalet. La setmana passada parlàvem dels bombardejos, recordar el gran bombardeig i les bombes que van caure davant del Coliseu a la Gran Via, que tenen aquest monument, que també va ser polèmic, va ser criticat. És curiós el nom de la Gran Via, com han canviat, això ho hem dit algunes vegades. Sí, no? El Cerdà li va posar un nom, glamurós. Li deia, lletra N, número 11. Molt glamurós. Era la carretera N11. Clar, aquest nom no tenia glamour, i l'any 1900 el van posar Cortes, l'any 31... Avenida de les Cortes Catalanes, anaven ampliant, i finalment, quan va arribar Franco, José Antonio Primo de Rivera, ara és l'avinguda de les Corts Catalanes. Anem als jardins, anem acabant amb jardins, perquè els jardins seran importants en aquest barri, i són importants, i sobretot jardins amb nom de dona, que és una cosa que està molt bé parlar. Primer, abans de veure aquesta dona, hi ha una plaça a la Dolor Vives, que és la primera dona que va ser pilot, amb títol de pilot a Espanya, i té un parc, un jardí, una placeta en aquest barri. I ara veiem els jardins a la Irene Polo. Podem veure imatges de la Irene Polo. Va ser periodista, una de les més grans periodistes. Venia del Poble Sec, família humil, i va fer de tot.
periodisme polític, periodisme de moda, es va fer passar per miliciana de les dretes per fer reportatges. Era una de les grans periodistes en l'època del Pla, del Xamar, d'en Gaziel. I la portem aquí primer perquè té els jardins d'Irene Polo i perquè és una dona periodista molt poc coneguda, només s'han recopilat en un volum les seves cròniques i perquè va haver d'exiliar-se a Buenos Aires i l'any 43 va acabar suïcidant-se una mica per la desgràcia d'aquesta guerra. A Irene Polo, amb el record de tota aquesta gent i doncs, aplaudint que almenys hi hagin dos places i dos jardins dedicats a noms de dona a Provençals del Poblenou, doncs... Tanquem aquesta primera part. Després ja explicarem alguna coseta més. Més jardiners. M'encanta. I ja que ha parlat de la Gran Via, Brigitta, tu saps perfectament que hi ha hagut queixes sobre la Gran Via. Sí, queixes que no tothom, clar, està d'acord. Mira, mirem-ho. Bueno, pues yo me quejo de los laterales de la Gran Vía, de que nos hacen servir de carretera. Pasan camiones, pasan coches, pasan taxis, pasa todo el mundo y salen críos y es un peligro, que antes no lo teníamos y ahora lo tenemos. Jo subscribeixo a la intervenció del senyor que em precedeix i ha dit que els laterals de la Gran Vía, que són uns carrils de serveis i només pels veïns, doncs passa tothom. Hi ha aquesta queixa que en els laterals de serveis pels veïns i per les botigues hi passen molts cotxes, i què més? I després hi ha la zona del soterrani, bueno, de l'encobriment de la Gran Via. Que tampoc acaba d'agradar. Que tampoc acaba d'agradar, i allà, com vaig anar jo a peu de carrer, ja veureu el que em vaig trobar. Ha quedat maco, això, no? Todo, es el barrio mejor de Barcelona, Sí. Porque es muy llano todo. Ah, pues eso está bien. Por eso nos gusta, eso y muy buenos parques. Eso es positivo, y además ahora estaba recibiendo, mirando esta zona, que está semicubierta la Gran Vía. Entonces habéis ganado este espacio. Todo, claro. Ha quedado bonito, entonces, está contenta. Muchísimo. Mira, veus una pausa positiva para el barrio. Así que gracias por el barrio. M'han dit de que hi ha algú que fan una pirueta per estalviar-se la caravana de la Gran Via i passen per aquí, pel carrer Fluvià. Pot ser. La gent que estan a la Gran Via i quan hi ha un bus, tallen un tros i donen la volta i passen per aquí. Pot ser. Bueno, l'únic que ensenya una direcció contra direcció que n'hi ha aquí, no es pot girar per allà, però per efectes del carrer és normal. És normal. Això és normal. Sí. De tota la vida. El tema del sobrecobriment aquest de la Gran Via... Bueno, home, hem guanyat. Heu guanyat. Mira, ara portem... Avui fa 10 anys. Que avui estem d'aniversari? Avui fa 10 anys. Està fatal, això, eh? Bueno, la gent és... Home, la gent és marrana. Clar, incívica. Vivim un país que no és com Noruega ni... No hi ha ni un arbre que estigui net. Molt bé, ciutadans de Catalunya! Està content amb això del sobrecobriment aquest? No. No està content? No. Què li hagués agradat fer? M'hagués agradat que hagués sigut tot... Complerta. Clar. Va, ja posats a demanar, oi? No, aviam. Escolti, que això haurà sortit car, eh? Això caríssim. Pues... Imagini's vostè si ho haguessin tapat tot, encara més. Encara, ja pot dir-ho. I lo que hagan que esté bien, pues bien está. Perquè, a més, m'han dit que aquí en el lateral és com si fos també l'autopista, aquest lateral. Sí, exacte. Vostè ho ha viscut, això? Sí, ja l'he viscut. Corren com galgos. Corren com galgos. Perquè diu que aprofiten per no fer caravana, a la Gran Via surten per fora i fan gips per aquesta banda. Que hi ha molt de trànsit, és veritat. No me gusta la ciudad. Nena, baixa, que no voy a vender pañuelos. Que... Ai, cony, una que... Veus? Una que trobis estrangera. Bueno, no passa res. Hosti, quina sort que he tingut. Continuem en directe i ara a quina hora vivim? A un quart per les 11, que m'has viure a mi. Jo li faig dir en el català correcte. Un quart d'11 de la nit. Queda un minut per un quart d'11. No, per tres quarts d'11. Tres quarts, menys un minut d'11. Jo és que s'ha de lletres. A mi els números no... Un quart d'11 que no hem començat el programa. Tres quarts d'11. Ara ja deuen ser tres quarts d'11. No us estic escoltant. Vinga, missatges. Molta gent li costa, això. Missatges. És que jo aquell dia no vaig anar a classe. I això és veritat. Va passar primària i això és verídic. Va malalt tot. Comencem amb un vídeo. Us el poso i el anem
anem comentant. Això és el carrer Varsovia, a Horta Guinardó. Són els bombers, és un rescat, potser un incendi. No sé, la princesa dels contes, custodiada per un drac. Veiem... Passarem una miqueta endavant, perquè sé que esteu frisosos de saber què és el que estan rescatant. Què està passant? Taran, taran, taran... Això t'ho ha enviat un... Sí, oi, i això és una gavina que estava atrapada a la persiana de... Ui, pobreta. De... Rescat d'una gavina. Gavina. Un rescat d'una gavina. Home, sabem ara que ja... rescaten gats en les pel·lícules sí. americanes. Doncs també rescaten. Aquí també passa, eh? Els arbres, també passa això. Deu ser els col·lectius que més rescaten animals, oi que sí, els bombers? I la fauna a Barcelona cada vegada és més diversa. I tant. Anem al WhatsApp perquè el Jordi ens parla d'una problemàtica que tenen entre el carrer Diagonal i Selva de Mar, i Llull. És una espècie de pàrquing que porten anys intentant reparar el terra, però, clar, van posant parxes de terra, com ell diu, i mai l'arreglen. I cada cop que plou, pues, no saps ben bé si vas a buscar el cotxe o la Zodiac, no? Yeah. I també ens pregunta, a veure si sabem què es farà amb el descampat que hi ha just a darrere, perquè diu que només el netegen un cop l'any i està ple de mosquits, de rates... Mira, m'aventuro dir que deu ser privat, Oriol. Aquest pàrquing em sona que vam parlar al front marítim del Poble Nou, Diagonal Mar, i em sona que era de titularitat privada. Ja l'hem mirat. No ho sé. Si és privada, ho acabarem de mirar perquè ens heu agafat en fred. Sí. I ens diuen també per WhatsApp, bona nit, ens encanta que ho diga, Barris, fa temps que tenim la lleu sospita, atenció, de que l'Oriol i la Brigitte són alguna cosa més que amics. Punts suspensius. No rieu encara. Enfoqueu la cara de la Brigitte, no, Brigitte, per favor. Brigitte, digues. Ai, Brigitte, que sóc el teu fill. Espera, que sóc el teu fill. De fet, pensem que són germans. Com poden assemblar-se tant? Germans. És el meu besnebot. Descarats. Sóc el teu fill, que ho pots dir avui. Aquesta audiència curiosa. Bé, escolteu, hem de parlar de fonts. Sí, de fonts. A Provençals del Poble Nou tenim dues queixes relacionades amb la font. Atenció, l'Isabelo anava amb la seva neta, la Sofia, i una amiga de la seva neta, la Maria, i a la plaça de la Creu Roja em van parar i em van dir aquesta font d'aquí, que és font de beure aigua, fa 4 mesos que no funciona, digueu-ho això. Doncs està dit, i a més li sumem una altra queixa, però referent a una font que en aquest cas és ornamental. Em diu Mari Carmen Corbalán, sóc la secretària de l'Associació de Veïns de Gran Via Escomsé de Perú. Vaig estar a la plataforma del recobriment de la Gran Via i la reivindicació que tinc que fer és que a Gran Via, costat muntanya, entre Bat de Roda i Bilbao, es van fer dos fonts que caia l'aigua i estan absolutament desfetes, arrovellades, i l'Ajuntament no és capaç de tornar-les a posar en marxa. Reivindico això, que l'Ajuntament es cuidi de tornar-les a posar en marxa i tinguin un manteniment com Déu mana. És una avaria que ja fa bastants mesos que està detectada i que va provocar en el seu moment, doncs, la dessecació de la font, i això produeix precisament, doncs, que a sobre es vagi deteriorant un mecanisme que està pensat, doncs, perquè circuli aigua. En el moment en què no circula aigua, doncs, és més fàcil, diguéssim, que es deteriori tant els aspectes, les parts metàl·liques que té la font, com les precisions, les parts de ciment. I és evident que no és de rebut que es mantinguin durant tants de mesos amb aquesta situació. I, per tant, estem estudiant exactament com ho podem resoldre. Doncs, Marc Andreu, moltíssimes gràcies per a totes les respostes. A veure si aquesta font ornamental i també la de la plaça de la Creu Roja, que em consta que sí, em va dir que mirarien a veure per què no funcionava, perquè tots aquests nanos que surten després de l'escola puguin beure aigua tranquil·lament, que fa 4 mesos que no va a la font. Més cosetes, escolteu, parlem dels reptes d'accessibilitat d'aquest barri, que en tindrà ara i mentre es vagi construint, que n'hi ha per anys. El que hem trobat és un parc infantil inclusiu a dins del parc del centre del Poble Nou. Com no, hi ha anat el Xavi Dua i l'acompanya en Miquel Figueres, que és un representant veïnal del districte, que també és una persona que lluita i defensa els drets de les persones amb diversitat funcional. Ei, Miquel! Ei, Xavi! Com estàs? Què tal? Bon dia! Parc del centre del Poble, del Poble Nou. Anem a veure uns gronxadors, uns jocs, sí, infantils. Aquest... Tal com tindria que ser tot el barri. Sí, aquí vam posar... Passa que són bastant petits, sí. No hi ha massa elements, però es va posar uns jocs integradors. Aquest és un dels únics de
parcs infantils que estan bastant accessibles perquè en primer lloc no hi ha sorra, sí, és cautxo d'aquest. És un cautxo que amortigua la caiguda, que tot has de caure. Tot això verd també és com recobert amb sí, cautxo. Es pot entrar en cadira de rodes perfectament i aquest tobogan doncs, és molt més ample, la persona pot posar en cadira fins a dalt, es farà transferència i pot baixar. Aquí veuràs una cadira que té com una molla. Vale, això també es considera... Clar, sí, que és accessible, però és per tots els nens. Aquesta cadira d'aquí també és inclusiva, no? Bé. Llavors, això funciona així, veus? Es veu molt bé, no? La persona, sí, sí, el nen amb cadira es col·loca aquí al costadet, sí, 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 el pare l'ajuda a fer la transferència, sí, sí, i baixen els dos junts o baixa, sí, el nen, sí, sol, no? Has de tenir en compte que va ser el primer sistema que s'ha posat. Podrien sortir d'altres de millors, jo crec que això es pot millorar, sí, però és un primer pas, doncs, a l'inclusió. Aquí està el cràter aquí, del Pou del Món. El cràter del Pou del Món, quan es mirava per dalt, ja, es veia l'altra banda però del no, món. Si, no, la gent amb cadira no podia, no sortíem no, ni podíem mirar. Més... Ostres, hem arribat al Pou aquí de la fi del món i això en principi era una càmera, si veies una pantalla i tu podies saludar a persones que estan a l'altre extrem del món. Però què passa? Que les persones amb mobilitat reduïda no podien mirar al Pou. I en lloc d'arreglar-ho, el que s'ha optat és per xapar-ho. Bé, doncs ens despedim del barri de Provençals de Poblenou. Molt moltes gràcies, Miquel. Eh? Jo estic molt content que hagi tingut aquí al nostre barri. Un és el nostre barri, ens l'estimem. I també té un lloc interessant. Sí, sí. I moltes gràcies que hagis tingut aquí. Pues moltes gràcies, Miquel, i rock and roll. Que gran, nena, eh? El Xavi i el Miquel, fantàstic. M'han robat tandem, sí, moltíssim. Estem veient que en Ricard, perquè està just davant del parc, per la part del carrer Marroc. Sí, nena, però Déu-n'hi-do, que en Ricard, com a altres llocs, l'escocesa, que no hi ha manera de que tanquin cap cosa. I els veïns, què, estan preocupats? Estan molt preocupats perquè hi ha fins i tot rates, nena. És veritat. I volen saber en quin punt estan tots aquests projectes que formen part del 22@. Aviam. Yo quisiera saber que cuándo se va a empezar el proyecto de Can Ricard, que llevan años y años y años retrasando, cambiando de proyecto, pero no se llega a hacer ninguno. Una altra cosa, està al carrer Bolívia, l'obertura del carrer Bolívia per anar a parar a Selva de Mar, que això ens estan dient que sí, però no acaba d'arribar tampoc. Otro será que tenemos que ustedes, los del distrito, me dicen que el 22@... es el que está esquina calle Puchardá, Peracuart, que eso impresionantemente está lleno de ratas, lleno de mierda, lleno de colchones, lleno de todo. Háganos algo para limpiarlo o para edificar. Ustedes nos dijeron que era zona cultural. Y después está aquí ni a un parking a la cruella de Perú, en Bilbao, que ens diuen que ens deien que això seria un parc, però continua seient un pàrquing de cotxes. Doncs Can Ricard, el recinte fabril més antic i més ben conservat de tota la zona del Poblenou. Hem de dir que l'any 2008 va ser considerat bé d'interès nacional. Com deia l'Antonio, la seva secció d'història és un terreny d'unes 3 hectàrees, un terreny gegantí que té diferents propietaris. Ara veureu, per exemple, aquest color rosa que veieu, són de propietat de l'Ajuntament. Aquest color blau és el carrer d'Emília Corentí, que d'aquí pròximament s'obrirà i connectarà el carrer Marroc i Perú. Veieu això de color vermell, que és aquest rellotge del qual ens parlava l'Antonio, i totes aquestes ratlles de color groc, que això hauria de ser en un futur el Parc d'Humanitats de les Humanitats i les Ciències Socials de la UB. A la franja de color rosa actualment hi ha un casal de joves i el Centre de Creació Cultural Hangar, i també hi hauria d'haver-hi una part del Museu d'Història de la Ciutat encara per definir. Com dèiem, aquest carrer de carrer Emília Corentí pròximament s'obrirà, doncs, perquè també els ciutadans puguin, doncs, passejar per l'interior d'aquest recinte fabril. El més important, això que veieu de color groc, són 7.000 metres quadrats que l'Ajuntament va cedir a la Universitat de Barcelona perquè creï aquest Parc de les Humanitats i les Ciències Socials. Què passa? Doncs que de moment no s'ha començat a construir res i
Properament, el regidor del districte de Sant Martí es reunirà amb el nou rector de la Universitat de Barcelona, perquè diuen que si el 2018, a finals del 2018, no comencen a construir, podria ser que aquests terrenys tornessin a passar a mans de l'Ajuntament. Això és el que ens va explicar el conseller del districte de Sant Martí, Marc Andreu. El que farem amb el rector de la universitat és recordar-li que té aquesta cessió d'aquest equipament municipal amb un conveni, i que si a finals del 2018 no ha posat en marxa els mecanismes, diguéssim, de construcció, diguéssim, i d'ocupació de la part que li correspon, per tant, restauració dels elements patrimonials i instal·lació del Parc de les Humanitats, l'Ajuntament, diguéssim, amb el document de cessió tal com es va signar, podria, diguéssim, revertir aquesta cessió. Per tant, no volem arribar a aquest punt ni molt menys, perquè entenem, diguéssim, que la universitat està interessada a cop qui més en tirar això endavant, però el que farem és posar-nos en marxa tots plegats per poder dinamitzar el que és un dels centres de patrimoni industrial i que per la seva centralitat és importantíssim de cara al barri i al districte, que això pugui tirar endavant el més aviat possible. Doncs marge fins al 2018, té la UB, que li doni atenció per dur a terme aquest conveni. Clar, sí. De fet, ja tenim aquesta part de Jaume Andreu, que en Jaume Andreu, que ja és un centre de la Universitat de Barcelona, sí. I vam conèixer una noia molt entusiasta, ai, que ens ha robat també el cor a tots, que hi treballa bé i fa pràctiques. Bon dia, el meu nom és Tatiana Córdoba, soc estudiant de la Universitat de Barcelona, estic estudiant un màster i treballo al Parc de les Humanitats i les Ciències Socials. I bueno, el Parc de les Humanitats i les Ciències Socials és un parc que el que vol és fomentar una mica les humanitats i les ciències socials, que avui dia estan molt posades a segon lloc, no?, amb el tema de les noves tecnologies. I realment estem ubicats en un molt bon lloc, o sigui, realment jo visc al costat de Plaça Espanya, i arribo aquí en mitja hora, o sigui, en una mateixa línia, estic molt contenta. Ens agrada o no ens agrada aquesta plena noia? Plena d'optimisme. I de vida. Vital. I de vida. Fresca. Segona part de la secció d'història, què ens has deixat? Bé, començarem amb una cosa molt sèria, molt important. Perquè Barcelona... Posem ep. Sí, sí. Barcelona ha estat una ciutat que ha patit molt. Ha patit pestes, epidèmies... De tot, invasions, caques de gos, les inundacions de la plaça Cerdà quan plou... Colors. La sortida dels col·les dels nens... De tot això. I sobretot, persones que han vingut aquí a arrasar la ciutat, a envair-la, a bombardejar-la i a deixar-la destrossada. Anem a fer un repàs històric d'aquests. Ai, el Mansor. Primer, el Mansor. Aquí al segle VIII va vindre, va arrasar Barcelona, s'ho va portar tot, les campanes de la catedral, l'or i tot, una cosa terrible. Una segona persona que ha deixat una molt mala memòria és el general Baldomero Espartero, que també va bombardejar el 1843 des de Montjuïc, la ciutat de Barcelona, sense pietat. I el tercer destructor d'aquesta ciutat comtal de Barcelona, Jean Nouvel. Home, que per què ho dius, això? Més conegut com a l'home del cucurutxo. Sí, senyor. Aquest home ha passat per la ciutat, s'ha emportat els calés com el Marzor, ho ha deixat una de forats com Baldomero Espartero, i a sobre estem contents si parlem d'ell. Sí, i vinga a fer fotos. És un crac, aquí... Bé, va néixer al poble de... Retingueu aquesta dada perquè no té cap mena d'importància. Va néixer a Fumel l'any 45, ja està. Però retingueu-la. Ja està, Fumel. I ara, després de Barcelona, hi ha una pobra gent, des d'aquí, solidaritat amb Abu Dhabi, perquè està construint el Museu del Louvre a Abu Dhabi en aquest moment. Senyors d'Abu Dhabi... Ja s'ho faran. Ja s'ho faran. S'hi quedarà una estona i farà més cosetes. Jean Nouvel, farem una repassada, perquè és l'autor d'aquest parc... Sí. Els veïns li diuen el parc de concentració del Poblenou. Sí? I és autor d'aquesta obra amb la qual va saltar la fama de manera esclatant i sobtada. És el museu, l'Institut del Món Àrab. La va fer... Mira, aquestes finestres són cèl·lules fotoelèctriques i aquestes finestres són com diafragmes de fotografia que es tancaven, i es tanquen i s'obren, segons la llum del sol. I és... Veieu aquí com les càmeres de fotos? Va ser a l'any 87 una autèntica revolució i va posar del no-res, el nom de Jean Nouvel, al top 10 d'una època en la qual els arquitectes, ho hem patit aquí a Barcelona, eren uns autèntics senyors absoluts que feien el que volien. Anem a repassar l'obra de Jean Nouvel a Barcelona, perquè no és Gaudí, però està allà. Primer, aquesta. És francès, muy popular ya por sus hazañas, y se llama Alain Robert. Hoy su reto ha sido la Torre Agbar de Barcelona.
Alain Robert no és l'arquitecte, és el senyor que es puja a aquesta... Clar, això una casa de Gaudí no pots fer perquè caus, perquè tot és corb. Tot són corbes. Ara però... prova de fer això també, eh? Sí, bé, els francesos venen aquí a fer coses rares. La Torre Agbar... Jo he de dir, jo vaig treballar 8 mesos dintre la Torre Agbar. I què? Qui ho vulgui saber, jo tinc, puc explicar com els gèneres històrics. És un lloc horrorós per treballar. Però bé, és una altra cosa. Es va inaugurar l'any 2005, l'any 2013 la va comprar Emin Capital amb la intenció de fer un hotel. Ara, igual que Can Ricard i l'Escocesa, no sabem... Faran oficines al final. Hotel, bé. Faran oficines. Bé, les oficines ja veureu. Qui vagi a treballar ja ho veureu. Calla. Però, a més, s'assembla molt a un edifici de Londres, que Norman Foster, el conegut com el cogombret pels britànics, és a dir, que va cobrar una gran pasta per fer un edifici pràcticament clonat al de Londres, al 30 St. Mary Axe. T'agrada Jean Nouvel igual que t'agraden els Segways. Sí, allà. Jean Nouvel, amb el Segway ja seria la central nuclear de Vandellós. Això ja sé que és l'Hospitalet, però, bueno, és de Jean Nouvel. A veure. És l'hotel Renaissance. Abans era Catalònia, que era més sensible. Renaissance Fira 2012. Això són unes palmeres. Sí. Aquest home, veieu, són unes palmeres, que això és maco. És un hotel que va fer amb un atelier barceloní, Ribes en Ribes, i doncs està a la fira tocant a Barcelona, la Gran Via de Queparals, i això és més maco. Sí. Perquè té plantes, té verd. Ah, he estat mirant, per cert, per si teniu alguna cosa. Oferta de cap de setmana, que hi ha? 114 euros... però ha de ser dues nits, el Renaissance. Sí, el Renaissance. Dos noches, fin de setmana, última hora. Dic en castellà perquè la web del Renaissance no està en català, només en castellà, en mexicà i en anglès. Dues nits, 114... 114 euros, que no és diner. Massa barato. Doncs ja pots punxar-te amb les palmeres. Encara us ha regalat les plantes, tu. Bé, Jean Nouvel, anem al centre de Barcelona, veiem una ampolla d'am, ara veurem ampolles Moritz. Un santuario diseñado por el mismísimo Jean Nouvel, que ha apostado por lo más nuevo sin olvidar lo viejo. M'agrada molt aquesta frase, apostado por lo más nuevo sin olvidar lo viejo. Tradició i modernitat, ja ho deia en Foix, el 36. Sí, senyor, és com una definició. 30 milions d'euros va costar i 7 anys de feina fer aquest gran centre que està a la Ronda Sant Antoni, que és la fàbrica i la casa on vivia la família que regia Moritz, i que és un centre, mira, aquests almenys és de portes endins, molt més discret. Per cert, 30 milions d'euros també va costar una cosa que no s'ha fet, és a dir, ell per menys de 30 es veu que no s'hi fica en edificis. Amnèsia, us en recordeu? No sé si veu veure aquest. Amnèsia Barcelona, al port esportiu del Fòrum, hi havia la gran macrodiscoteca, ja tocant a Sant Adrià, impulsada per l'empresari Martí Ferrer. Per cert, llegia avui que Martín Ferrer s'encuentra en libertat con cargos tras haver sido vinculado esta semana a presunto fraude fiscal. Això és ara? Sí, sí. Això és fresc. Sí, l'han agafat amb coses de Jordi Pujol fill i coses d'aquestes. I el 2014 es va veure que no es faria, però imagina't 30 milions més per fer amnèsia. Sí, això és el que necessitem amb aquest home. I anem a la... Tornem al barri, anem al parc central de Poblenou, dèiem parc de concentració, podem veure imatges perquè, clar, això va aixecar molt de problema al mur... Sí. Que, bueno, Jean Nouvel justificava que deia que el retirava una mica del brugit de la ciutat, però clar, els veïns el que volen d'un parc és poder entrar i sortir. Es va inaugurar el 2008, 55.500 metres quadrats, té oliva artès a dintre, 24 milions d'euros. Mira, els 6 milions d'euros més baratos que l'altra cosa. Però no, perquè ho va cobrar dos vegades, perquè s'ha reformat dos vegades i ha anat cobrant. També té l'ús de l'exclusiu i la patent de les cadires, que cada vegada que es trenquen has de pagar-li a ell. I després, ho comentava el Xavi Dua, té aquesta cosa que va ser molt celebrada quan es va inaugurar, no ha funcionat mai, que era la càmera del món. Hi ha una càmera que connectava en Guayaquil, Equador, que suposo que quan van arribar de Barcelona dient connecten una càmera que se verà en Barcelona, és de Guayaquil, van dir, escolti, no m'interessa. Què vol dir aquesta idea, no? Sí, tu t'abocaves a aquest pou i veies un parc igual que aquest, però a Guayaquil. Ja no es va fer mai més. La climatologia no és la correcta per a les plantes. És a dir, i l'Ajuntament doncs, ara està pensant obrir-lo, enderrocar part del mur. He de dir que les obres de Jean Nouvel estan molt blindades, no es pot tocar res, perquè es consideren obres d'autor. Mm. Ell mateix les autoprotegeix. Llavors, qualsevol queixa o remodelació dels veïns té aquest inconvenient. Per acabar amb bon sabor, amb bon gust de boca, una altra manera d'entendre els jardins i d'entendre a la cosa verda. Mireu, Hort Urbà, Bac de Roda, carrer Fluvià, aquest senyor, aquests veïns, això no val 3 milions, 30 milions d'euros. Això val un imperi. Val un imperi i és una altra versió a Provençals de Poblenou de com s'entén
doncs donar libert a la ciutat i donar-li ús a un espai. Molt bé, doncs aquesta secció també és d'autor i també ens blindem, que diguin el que vulguin. Antonio, li agrada en Jean Nouvel. Molt bé. Vinga, en directe, a veure què dieu des de casa d'aquest tema i d'altres del barri. Aquí, Muriol. Hem quedat sobtant amb el Jean Nouvel sobre un Segway. La frase del programa... No, que no dormiré. Bueno, jo també tinc coses d'horts urbans, eh? Si voleu, començo per sols urbans, que allà m'ho heu fet venir bé. Doncs mira, hi ha unes fotos que ens han enviat, una foto d'anúncia d'un hort urbà, que què creieu que han plantat? Cebes? Doncs no. Han plantat cebes, però el que han trobat és això. Mireu, això és una jeringa. Ai. Això és el que els hi surt a l'hort urbà. Vaja. I cal a dir que aquest hort urbà, que està entre carrer Cartagena i Diagonal, ja ens van fer una denúncia fa un temps de que l'havien destrossat. Eh? Estan bastant cansats de que els destrossen constantment. Hi ha ampolles d'alcohol, hi ha xeringues. I clar, és un perill perquè els nens de l'escola entren a l'hort urbà. I potser s'hauria de mirar d'intentar arreglar això. Jo crec que ballat ja està, però bueno, però no acaba de funcionar. El Miquel, que l'haureu vist en el vídeo del Xavi Dua, ens ha enviat unes fotos de columpis adaptats que hi ha a la ciutat de Barcelona. Mira, us ensenyo unes quantes, perquè hi ha bastants. Això és el parc de la Ciutadella. Per si no us imagineu com poden ser aquests columpis, com deien el Xavi Dua al vídeo, no t'ho penses, no?, que són adaptats. Tu els veus i dius, ostres, columpis, ja està, no? I aquesta és una miqueta la idea. També tenim unes fotos aquí del parc de Sant Martí. Hi ha un per cada districte, és a dir... Semblen 10 gronxadors 10 normals i corrents. Sí. Mm-hmm. I a poc a poc anem fent la ciutat de Barcelona una miqueta més inclusiva. I una coseta que us feu molta burla i molta gràcia perquè no sé dir l'hora. Doncs mira, tinc gent que em recolza, dels espectadors. Ens diuen, Quim, estoy contigo. Somos muchos los que no fuimos a clase ese día. Quina manera més complicada de dir l'hora. No, i és veritat, ja he respost. Juro que aquell dia vaig anar al metge. No us ho creieu, però és veritat. On no tenim aquests problemes, no de l'hora, sinó de les xeringues, els horts urbans i tal, és en el barri d'aquesta setmana, Provençals, perquè és un barri que està molt bé. Maravilloso, hijo. La veritat, mireu. Hola, em dic Òscar i bé, bueno, el barri aquest està molt bé, hi ha uns parques molt xulos, el col·le està molt bé i ara amb les Glòries també botigues noves i tot pinta molt bé, la veritat. Buenas tardes, me llamo Carmen Moreno, hijo. El barrio es una maravilla. Muy tranquilo, muy bien. Yo estoy encantada, de verdad. Llevo 30 años aquí y estoy encantada de la vida, hijo. Ai, Oriol, nen, aquest aparcament, això d'aquí què és? Perquè no ho vaig entendre. Doncs aquest aparcament està considerat com a zona verda, però porta molts anys així i hem preguntat al conseller del districte i ens ha dit que, de moment, no hi ha pressupost en aquest mandat per fer-hi una zona verda. Mm. Per tant, algun company de programa deia que aparca el cotxe aquí i està content perquè, com a mínim, fins al 2019-2020 no es canviarà aquest pàrquing, que a més és gratuït. I, nen, i allò del carrer Bolívia, que resulta que no s'ha acabat de solucionar, perquè, clar, jo pensava que jo podria tirar el mur i no. Així que anem a mirar el que vaig trobar-me. Bueno. Ah! Hòstia! Corte! És que les hortènsies me fan això. Ja és el pol·len. Vinga, va. Ja. Ja ho veieu que ja arriba la primavera, eh? Continuo per aquí, pel carrer de Bolívia. Aviam si tenim sort i la reivindicació dels veïns que volen obrir-la fins al carrer Selva de Mar. Fermer. Tancat. Allà és aquella paret que demanaven els veïns, però de moment estan fent obres de canalització i ja no els costava res de tirar aquella paret. Però bueno, així està la cosa. És inexistent. És que ara he vist que només fa la canalització, però això no té res a veure amb lo de l'enderroc. Sí. Va tot junt? Feu tot junto, sí. Lo que pasa que hay unas familias romanas a lo clavo de la pared y hasta que no consigan sacarlos no... Están al clavo de la pared aguantando la pared para que no la tiren. Sí. Hosti. Están viviendo ahí hace años. Ah, sí. Se han acogido un piso y
ellos no quieren, quieren el piso y un terreno. Yo también quiero un terreno, ¿y tú? Bueno, bueno, quieren el terreno para ir a vivir y los pisos para alquilar. Ah, mira, ¿sabes? ¿Y tú no quieres una casita en Torredembarra? Ja. Pues jo pensava que això era una cosa més sèria. No se lo pierda. Bueno, ara m'he portat un disgust, perquè ara resulta que és perquè hi ha una família a la part de darrere. Sí, fan costellades i tot. I això no ho sabíem. Això, paciència, perquè han dit un any i mig. Sí, pues havien dit un any. No, ara m'ha pujat una miqueta la quota, bueno, eh? Això noteu també en el negoci, no? Perquè, clar, els proveïdors a l'hora de vindre aquí ho tenen difícil. I a l'hora de descarregar. Clar. Bueno, no perdre l'alegria, eh? I a més, estic contenta perquè és un barri industrial però veïnal. Veus, hi ha xupa-xups per si algun client ho vol, també. Està bé, és un servei que s'ofereix, eh? Ja ho sabeu. Com a tot arreu. Ja veus, acabau? Ja està? Molt bé, ja han acabat, eh? Sí, un any o any i medio i avui ja han acabat la jornada, eh? A poc, no sigui que ho facin abans de temps. Us imagineu que una obra no tingui cap sobrecost i acabi abans de temps? Quina utopia, oi? I l'últim punt al qual prestem atenció en aquest programa de Provençals al Poblenou és aquesta plaça, de la plaça de Puigcerdà, està la part superior, la que toca més a Besòs. I atenció, perquè hi ha un veí que ha fet una llista, i no l'hem posat tota, de desperfectes. Hola, mira, em dic Marcelino Gros Hernández, i soc d'aquí, de la plaça Puigcerdà, d'aquí del carrer Paraguai. I m'interessaria que sortissin una sèrie de coses desperfectes que n'hi ha a la plaça. Hi ha 6 mesos una paperera trencada i no hi ha manera ni que la treguin ni que la reblin. A l'arbre de dintre la plaça, d'on juguen els nens, que es cauen les branques i tampoc van vindre, la van netejar, però es veu que això ja per ells ja n'hi ha suficient. Marcelino, a veure, amb papereres, vam fer fotografies i no n'hi ha una que estigui trencada de les noves, totes estan fetes malbé. Sí, perquè veiem les papereres que hi ha tota la ciutat que estan en perfecte estat i aquestes estan modernes que estan dins dels bancs. Mireu en quin estat... És un nou mobiliari que incorpora... Es troben aquestes papereres, clar, totalment trencades. Potser algú s'hi ha assegut... Potser algun nen hi juga, potser es fa un altre ús. Vam preguntar al conseller del districte i va dir que potser les coses de disseny no funcionen tant. Diguéssim, el disseny, diguéssim, està renyit amb l'autoritat. I al final les papereres clàssiques, rodones, són les més pràctiques i les que no generen cap conflicte, i a vegades un altre, diguéssim, tipus de mobiliari que en un estudi de disseny davant d'una pantalla d'ordinador o amb un gràfic, diguéssim, poden ser molt macos i molt funcionals, a la pràctica es demostra que no ho són tant, o que poden ser utilitzats per altres usos, o fins i tot per ser mal utilitzats com a jocs i, per tant, poder provocar el seu deteriorament. En aquest cas, doncs, mirarem exactament què passa i si cal restablir aquest tipus de mobiliari o si cal, diguéssim, vista la seva utilitat, no del tot adient, segons sembla, doncs, poder-lo, doncs, no reposar-los i no donar-los, diguéssim, per caducats. Deixeu-me fer un apunt. Els objectes no són de disseny. Els objectes es dissenyen tots. Tots. Vale? És una cosa que em fa molta ràbia, sí, que es digui malament. I amb tot l'amor, Uri. No, però és veritat... Ben dissenyats o mal dissenyats. Ah, exacte, són bons dissenys o mals dissenys. Llavors, aquest mobiliari que inclou ja les papereres allà tot empaquetadet, és un bon disseny? Els resultats no ho diuen. No? Aquesta seria la valoració. Sí, no? Sí. Després de fer aquest comentari repel·lent, Brigitte, què feies? Feies molt de soroll? Perquè estic encantada que resulta que el Forn Mistral ens ha regalat uns bunyols perquè estem a Quaresma. Menja. Que bé. Mengeu, nens. El Quim no, que ha de parlar, que ha de dir alguns missatges més, no? A veure, classe de dir les hores. Som-hi, classe de dir les hores. Falta un minut per un quart de 12. Però si fos, si són les 11. Bueno, és igual, ja ho acabarem tant. Bueno, anem a fer missatges. Vinga, no? vinga. De fer hores, estem arreglats. Som-hi. Mira, el Hobbit, que és com un Hobbit de Vic, no? Hobbit, sempre em fa molta gràcia. Diu, no oblidem entre les desgràcies de Barcelona els atemptats urbanístics de Núñez i Navarro. Els teus amics. Us en recordeu, de Vallcarca? Sí. Aquell edifici de Vallcarca. Com n'hi deien els veïns? Els nínxols? Els nínxols, nens. No me'n recordo. Però estem a Quaresma, nena. Ui, mira com menja bunyols ja la Brigitte. El Marc Serra moltes vegades, bueno, bastant estrès ja, ens ha enviat una foto d'un problema que, per molt que s'arregla, no s'arregla del tot, perquè ens envia la foto del problema,
després de que s'ha arreglat, i ara mireu com torna a estar la barana de l'escola aquesta del Putxet, l'escola L'Alba, torna a estar trencada. L'han tornat a reparar i torna a estar trencada. Potser és un problema d'aquests de disseny, que dèieu, eh? Potser sí. S'hauria de canviar, ens va explicar potser, que era material, no? Un material sí. molt vulnerable, sí. uns llistons massa clar, finets. I diu que ho han fet amb el material original. I, si voleu, podem acabar donant una bona notícia? Ai, sí. Aviam. Sí. Sí. L'Uri sap de què va. Perquè és un bar que es va denunciar que feia molt de soroll, més hi havia unes històries amb una antena oculta de telèfons per allà i tal, doncs es veu que, finalment, la reivindicació i denúncies dels veïns han donat fruits i el Basilea, que era qui tenia el problema, està, entre altres veïns, està molt content perquè estava plantejant marxar del pis, eh? Després vam continuar fent seguiment i Basilea, com n'hi dius? 76ers. M'ho va dir ell. Està pendent i les dues primeres nits va dir que havien obert. I estava com una mica pendent de bueno, què passa amb l'execució d'aquest tancament. O sigui que, a veure què ens explica de si realment s'executa o no s'executa. I fins aquí, missatges. Això de la Brana, té la boca plena, la Brigitta, però que tu aniràs al Putxet, no? Jo aniré al Putxet. Perquè la setmana que ve anem al Putxet. Abans de Quaresma, ahir de Setmana Santa, ni el Putxet, eh? I el Ferró. I el Ferró. El Ferró és una zona que jo personalment he quedat molt enamorada. Ahir vaig descobrir el passatge Mulet. Sí, una meravella. Ja penjarem la fotografia a Instagram, perquè recordeu que tenim Instagram. Sí. I molts altres canals per anar participant durant aquests dies. Bé, doncs, dit que la setmana vinent anem al Putxet, el parc del Putxet també és una meravella. I Ferró. I Ferró. El Ferró. Antoni, som com dos vells, tu i jo. Llegim poesia i acabeu el programa vosaltres sols, d'acord? Escolta, no, només et volia avisar que vigilis amb la primavera. Ai. Que hi ha molts, eh? D'això. Hortències. Doncs res, m'exalta el noi, m'enamora el vell. Bona nit. Adéu, bona nit.